Bravo. Via Ojos Negros. Divendres 27 de maig a les 4:30. 110 quilòmetres acabem de fer, me'n queden uns 60 o 70 més. No sabem si arribarem o no arribarem o què farem, però de moment estem així baix d'un pont aguantant la pluja. Mireu quina olla cau, mireu. Què farem? Mos banyarem o no mos banyarem? Cris parlant. Per on cauen? A plomar, Tan, tan. Per ahí. Així tenem la moto, gran moto de Ferran, que porta el supermercat darrere. Total té que obrir la butxaqueta i trau de la xistera el que faci falta. Què voleu? Desodorant, pasta de dents, sabó, paper del vàter, lo que vulgueu, ahí en la xistera. Magia. El xubasquero es trau de tot. Li ha faltat el xubasquero i la... La targeta. Li ha faltat el xubasquero i la llinterna, però bé. El més important molt és, veus? Què té que fer? Vinga, adeu.